Sóc jo, en Bonifaci. Veniu al regne d'Escampeta i coneixereu molts amics i amigues. L'elefant Aníbal, en Lleó i l'Amèlia Pa de Pessic, en Punxó el rondinaire i encara d'altres. Ei, no toquis la meva poma. Oh, aquest hivern els faré la guitza amb l'ogre, perquè vull ser rei i dur corona. Llàstima que la màgia de la poma, a la fi, es posarà de la seva part. Uau, quina poma tan sorprenent! La primavera també altera els habitants de la vila de Baltasar. Celebren el carnaval i fan una gran festa. Oh, m'ha tocat l'amulet. I jo, en Bonifaci, encara vull ser rei. Per derrotar-me, hauran de consultar el llibre dels remeis i trobar herba panxolina. No els serà fàcil, no? Ja n'hi ha prou. Viureu 1000 aventures emocionants. L'hivern i la primavera al regne d'Escampeta. Tantes que no us voldreu perdre la segona part. L'estiu i la tardor al regne d'Escampeta. Descobreix www.pacmagic.cat